Avui, el motiu d'aquesta trobada d'aquí és presentar a la societat la candidatura d'Esquerra Republicana en aquestes eleccions al Parlament de Catalunya per la demarcació de Lleida. És una candidatura composada, molt equilibrada, bàsicament molt jove, però de gent amb molta experiència. Les dones i els homes d'aquesta candidatura incorporen una sèrie de valors. El primer és que són tots ells valents, gent compromesa amb el futur del nostre país i aconseguir amb el nostre treball polític i amb el convenciment dels ciutadans i ciutadanes que el futur de Catalunya sigui cada vegada millor. Però són gent també compromesa amb les comarques de Lleida. Pertany a un partit polític és molt important. I si aquest partit és Esquerra Republicana, a més, és un gust. Però, bàsicament, els candidats i els candidats d'Esquerra Republicana de Catalunya estan compromesos de la mateixa manera que el país, però amb una mica més d'intensitat, perquè toca de més a prop, amb el nostre territori. Per aquest motiu hem fet aquesta roda de premsa aquí al davant del Museu de Lleida, perquè és un dels exemples, durant aquests 7 anys de governs d'esquerres a la Generalitat, que Esquerra, en primera instància, ha pensat amb el territori abans que en qualsevol altra circumstància. Dic això perquè, per exemple, recordareu que en temps no semblava massa clara la posició que el president de la Generalitat d'aleshores, el senyor Pasqual Maragall, i la consellera de Cultura tenien sobre el tema del museu. El grup parlamentari d'Esquerra Republicana, significat la meva persona, però també amb els altres companys del grup en aquell moment, vam decidir que havíem de fer un testimoniatge, que havíem de fer explícit el nostre compromís amb el museu, amb totes les obres que conté i amb la història de la cultura catalana que passa a Lleida i en aquella època determinada, els anys que cobreix el Museu de Lleida, per una unitat de territori que algun dia esperem que es torni a produir. Però si més no, la història i la integritat cultural, això no es pot trencar. Llavors ens vam significar, ho vam fer sols, sense els altres socis de govern, perquè el compromís era amb el territori. Aquest mateix compromís amb el territori l'hem exercit amb tot el decurs del Segarra-Garrigues, tibant molt la corda quan convenia perquè els interessos de la gent d'aquest territori estiguessin preservats per damunt d'altra cosa. Els nostres pagesos, els nostres ramaders i la gent dels municipis. Ho farem ara en la Mat, al Pirineu, perquè toque, perquè no podrem permetre que hi hagi una agressió de cap mena al nostre territori. Ho han fet també amb el compromís amb la Universitat de Lleida, perquè els diputats i diputades d'Esquerra Republicana, els que es van elegir la passada legislatura, han deixat la pell perquè aquest territori vagi avançant. Perquè no n'hi ha prou en presentar-se a les eleccions i pertany a una determinada organització política. Després has de fer valdre el pes del territori. Això no ha passat sempre en la història de Lleida, però sí que ha passat molt directament quan Esquerra Republicana ha tingut força. Reclamarem a la ciutadania que ens facin confiança, que ens en facin perquè som gent compromesa, que ens en facin perquè hem treballat molt durament i les portes del partit han estat obertes sempre a qualsevol ciutadà o ciutadana. No hem solventat tot allò que se'ns ha vingut a plantejar, però en tot cas el que sí que ens reconeix tota la gent que ens ha conegut és que hi hem posat el coll. I en molts dels casos hem assolit l'èxit en benefici dels interessos de gent d'aquest territori. Aquesta és la feina dels diputats i diputades i això és el que triarem el 28 de desembre. Gent que, en primera instància, el que hem de tindre és un compromís amb el territori. La llista, com podeu veure pel currículum que us hem donat, està composada per una varietat de professions, de comportaments polítics, de trajectòries, però que en tot cas avalen, en primera instància, com us deia al principi, gent valenta, gent compromesa i gent amb una alta formació. Tots els integrants de la llista s'han espavilat a nivell individual i això és molt bo, perquè és una garantia de que de la mateixa manera que s'han espavilat a nivell individual, amb la mateixa intensitat s'espavilen, treballen per aconseguir que aquestes comarques es vegin representades al Parlament de Catalunya amb fortalesa, siguin ben defensades i obtinguem èxits pel nostre territori. Seria bo que Esquerra Republicana tragués 8 o 9 diputats per la demarcació de Lleida. Seria una garantia que aquestes comarques tirarien endavant. Sabem que és molt difícil, que hi ha inèrcies, que hi ha determinades dinàmiques. De totes maneres, durant la campanya explicarem, intentarem explicar, a tothom que ens vulgui escoltar, allò que hem fet.
i escoltarem també les seves crítiques d'allò que pensin que no haguem fet bé. Lògicament, donarem les nostres raons, però sí que posarem en valor aquesta feina constant, directa, que aquesta fase que ara s'acaba, diputats com la Maria Àngels Cabassés, com el Miquel Àngel Estradé, com jo mateix en nom d'aquest territori, hem estat fent. A la candidatura hi ha representació del món professional, professions molt diverses, des de llicenciats en biologia, enginyers agrònoms, enginyers industrials, filòsofs, llicenciats en dret, mestres, gent dedicada a l'ensenyament, pagesos, hi ha un ampli ventall de la nostra població, llicenciats en geografia també, hi ha de tot, i en economia, exacte, hi ha l'economia, i hi ha de tot i molt bo, gent, com us deia, molt formada. Una representació del món municipal, des de municipis petits com el de Llobera, l'alcalde del qual, la comarca del Solsonès, com sabeu, és membre d'aquesta llista, el Josep Llobet, no podia ser d'altra manera, Llobera, i el Miquel Àngel Estradé, com sabeu, actual i estimadíssim, per el que jo vaig poder veure a les Borges ara fa poc amb la Festa Major, estimat pels seus ciutadans, i demostren cada vegada en donant-li majoria a les urnes, i alcalde de Capital de Comarca. Aquest és el ventall d'Esquerra Republicana, aquestes són les nostres credencials, i són credencials que són, sobretot, una garantia pels ciutadans i ciutadanes de les nostres comarques, de la nostra demarcació. Defensarem aquest territori contra totes les agressions, però després, dintre de l'anàlisi del treball polític que hem de fer a futur, nosaltres creguem, i des d'aquest punt de vista vam, des d'Esquerra Republicana, dissenyar una estratègia per posar en valor un dels principals pilars d'aquest territori, que és la producció agrícola i ramadera, els aprofitaments agroindustrials, l'alimentació en definitiva. El debat de política agrària que el Parlament de Catalunya va tindre la visibilitat que va tindre en la presència del Joan Puigcercós, de l'Artur Mas, que va tindre que incorporar, se'l sabia que el Puigcercós s'incorporava, i del propi president de la Generalitat, era amb el sentit de donar visibilitat a una professió que en aquest territori és molt important. Però és molt important no només perquè ens convenen els pagesos, els ramaders, els pagesos i ramaderes, que es quedin al territori i continuïn treballant amb la intel·ligència que han fet fins ara, la dedicació i el valor que han fet fins ara, sinó perquè les grans oportunitats econòmiques de futur vindran en gran mesura damunt de la indústria agroalimentària. És una de les indústries que creix a tot arreu. I nosaltres tenim mercats, com és el mercat de Barcelona i l'àrea metropolitana, que es poden atendre perfectament en la producció agroramadera de les nostres comarques. Aquest és un dels eixos, però no és només aquest. La Universitat de Lleida, com a peça fonamental del coneixement afegit per generar valor afegit també a la nostra economia, ha de tindre una embranzida endavant. L'ha tinguda durant aquests anys. Ha tingut més titulacions noves de les que havia tingut amb els governs anteriors, amb molta diferència. Però a més vindran centres de recerca, com el Centre de Recerca en Tecnologia de l'Art, l'IRAR, que encara no ho he sentit parlar perquè és un institut que es crearà, està en fase final ja de creació, portem 2 anys i mig treballant perquè això sigui així, i es crearà molt immediat perquè falta passar per acord de govern, perquè va lligat amb un plurianual econòmic, i com sabeu, l'economia, els plurianuals, en alguns casos s'han vist revisats. Nosaltres confiem, i ja estem treballant perquè això no sigui així, que aquest institut de recerca punter a nivell de Catalunya i probablement del sud d'Europa vingui radicat també lligat amb aquest museu i lligat amb la UDL, vingui a les comarques de Lleida. És compromís amb el territori per fer avançar amb els paràmetres econòmics, però sense oblidar quins són els nostres orígens.